Molt bona gent de Nintendo Hype. Avui us portem la col·lecció de Mega Man en japonès, bàsicament Rockman and Rockman X 5-in-1 Special Box. Què conté aquesta capseta perduda al món que ha arribat dos mesos després? Doncs bueno, bàsicament tota la saga Mega Man exceptuant el Zero, que venen una altra compilació. Però bueno, si us sembla bé, procedim a obrir-la, però abans us vull ensenyar una mica el detall. Com podeu veure, no té gaire cosa, surt el Mega Man i el Zero, o sigui, l'Àlex, perdó. Són 5 jocs, cadascun d'ells té diversos jocs de la saga dintre. I bueno, com podeu veure, la capsa és una mica pel pas, però bueno, està bastant bé. Així que, si us sembla bé, l'obrim amb les tisores de hipermascle, que és important. Jo crec que la resta el podem obrir així. Es nota que sóc un especialista en unboxings, eh? Sí, com sigui, aquí ho tenim. El primer que ens cridarà l'atenció serà aquest mamotreto d'aquí. Dius, oh, vindrà un supermanual decorat i un munt de coses guais. Què dieu? Sí? No? Vinga, va, us deixo 30 segons. No, és broma. Vinga, va, vamos al lío. Txan-txan, txan-txan-txan. Això mola, eh? Això és party hard, eh? Això està bé. Jo pensava que no venia res i mira, fixa-t'hi tu com són les coses, eh? En aquesta vida. Així que, què tal si ho muntem? De moment, ja és millor que moltes edicions. Entenc que això és la base, ja des del desconeixement màxim. Si us sembla. Anem a provar. Hauria d'utilitzar les tisores, però bueno, jo sóc així. No m'ho tinc en compte. Bé! Ni tan malament, eh? Hòstia puta, han fotut aquest. No! No, aquest tampoc. Diguem que les portades abans eren molt curioses. Hòstia, això ho deixaré per aquí. De moment un bon detall, m'ha agradat, m'ha sorprès. Pensava que no vindria res. I a veure què més n'hi ha. Bueno, això és un manual mamotreto en japonès. I òbviament venen un munt de coses que no sabria entendre. No em pagueu, ho sento, tios. Ja sabeu com tradueixo jo al japonès, eh? A base de mirar Google i a base dels manuals que em fan els col·legues. Vale, hòstia, doncs mira, venen detalls de cadascú dels doblatges, entenc, de cadascun dels episodis, hòstia puta. Pues ve bastant detallat, eh? Però no deixen de ser, bueno, un manual cutrelux, però bueno, ni tan malament. Del Rockman 11. I per què no la resta? En fi. Suposo que això és una mena de garantia. Assumeixo. I bueno, anem a la mandanga real, no? O sigui, per aquí dins tenim un... bueno, un aparador. I... Som molt subtils. Tios, que dintre de poc surt, eh? Vale, la gràcia d'això és que almenys quan ho compri separat ho podré fotre dins de la caixa, perquè aquest llibret em sembla a mi que el deixaré per allà. Això sí que m'ha agradat, el detallet, però bueno, és graciós. Aquí tenim els paperets bàsics. Vale, bueno, ho deixarem i ara anem aquí a la mandanga xula. Pues bueno, què dir? 1, 2, 3, entenc. Jolín, Déu-n'hi-do. No, no, hi ha més. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ah, 7, 8, 9, 10. Ojo, eh? Vale, el primer... Venen els 6 primers. I aquest... Venen fins als 10. Els Mega Man. Ojo. I els Rockman. Que són els Mega Man X. Rockman X. Aquí venen la resta, vale. El 1, el 2, el 3... A veure si es veu, el 4, això hi ha un 4 més, el 6, el 5, el 6, el 7 i el 8. Vale, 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 vale.
Això està millor, eh? Ni tan mal, tu. Bueno. I aquí, el Mega Man 11. Per separat. Desconec per què, però bueno. No, va sortir l'edició per separat i és normal, bàsicament. Doncs anem a obrir els interiors, si us sembla bé. Comencem pel Rockman. Vale. És que ja deia jo que em faltava algun, dic, coño. Falta, dic, no em quadra, saps? D'allò de... Ja us deia que no tinc molta habilitat jo amb els unboxings. Però anem a veure què hi ha per aquí. De moment m'agrada molt el disseny de la capsa. Ja segur que jo no tinc ni fava de japonès, però m'agrada molt el disseny clàssic que té aquesta. Molt xulo. Ah, oh, ni tan mal, eh? Ni tan malament, tu. Molt bé, molt bé. I aquí hem dit que venien els 6 primers. Vale. Ni tan malament. M'ha sorprès, la veritat. Pensava que era pitjor, la veritat. I anem a obrir aquesta. La següent. Amb les tisores de... unboxings. Mala meva, quant de plàstic verge ja santa. La portada d'aquest també em mola molt. Jo és que som més clàssic, eh? O sigui, jo vinc d'aquí. Que us sapigueu, us ho deixo clar. Vale? I després, aquests els vaig jugar, però no em van acabar de... Segur que més d'algú em mata. El 8 em va semblar una mica... i algú em matarà. Però no, i el 10 i el 9, bueno... Sí, suposo, no sé. Jo ja us dic, vinc sobretot dels primers i després ja vaig saltar els ex, però sí, com sigui, anem a veure. Es manté bastant, o sigui, la portada és el mateix, bàsicament, però la veritat és molt xula, eh? O sigui, a mi m'està sorprenent, eh? Pensava que seria, no sé per què els acabats i a més, pensava que serien pitjors i hòstia, déu-n'hi-do. Vale. Ara, anem a respectar una mica això, vale? I obrim el Rockman 11. Aquest és el més actual, ja sabeu. No és de la saga X, és el Rockman 11, que és que hi ha una mica de confusió amb els Mega Man. Vale? El 6, o sigui, diem, la jugabilitat clàssica està als Rockman, el Mega Man clàssic, i el 6 introduirà millores, un munt de coses, vale? I un dashes, un munt de... de nous moviments, una història nova, etc. O sigui, són bastant diferents. Tot i que semblin... la base és la mateixa, per així dir-ho, però són jocs bastant diferents i... són... entenc que vinguin sempre separats, són com una saga a part cadascú. Igual que el Zero. És... però, bueno, tot forma part de l'univers Mega Man. I aquí teniu. M'agrada molt, la veritat. El tema és que, clar... física només estava en japonès i hi havia unes quantes de... que estaven a Estats Units, però totes venien, i aquest és el problema, tenien uns quants jocs eren digitals i no tenia gaire sentit. Aquí tenim Rockman X, comencem. I el que us deia, fins a 4... mira, de fet coincidim amb una cosa i és bastant graciosa. Aquests són els que més em van agradar del Rockman X, però cal dir que aquí a molta gent no li agraden, però a mi el 6 i el 7 em van agradar, i a mi que em matin. Però em van agradar perquè intentaven fer alguna cosa diferent. Cal dir que... no sé, els 8 estan... jo crec que els 8 estan com gafats o alguna cosa. és una opinió personal, ja et dic. També cal dir que porto molt de temps que no jugo a, sobretot als X, als de... al 7 i al 8, perquè no... és lo normal, no em van acabar d'entusiasmar, tot i que, bueno... és el que deia, quan van agafar els Rayos d'Inti hi ha moltes coses molt bones que es van fer i altres, bueno, després no sabien per on tirar, bàsicament, al final.
i es nota que hi havia, o sigui, que tenien pressa per treure jocs perquè era una saga que estava en auge i volien que no es perdés aquest fuelle del Mega Man. I van tirar de l'X i van tirar del Mega Man a seques, de Rockman, i bueno, sigui com sigui, va anar decaient la saga. Després va ressuscitar i a l'11 jo trobo que ho han fet molt bé. És una opinió personal. De totes maneres, si us agrada aquest estil, però ja teniu molt trillats aquests, els Rockman i els Mega Man, o sigui que és el mateix, però totes les sagues, heu de continuar a Gunvolt. És l'evolució lògica, perquè bàsicament són Inti Creates. Vale? O sigui, tingueu en compte. Per tant, aquí tenim també un acabat bastant decent. M'agrada molt, de fet, l'acabat d'aquest. Té tots els detallets que podies esperar. Buah, és que... Sí que és veritat que, clar, jo en japonès no els he jugat. Però està molt bé. Segons entenc, els cartutxos estan mínim en anglès, cosa que ja em serveix, i suposo que alguns en castellà. Assumeixo el que vaig llegir. Tampoc és que m'importi, mentre no estigui en japonès, tot i ser edició japonesa. Jo és que els volia tots en físic, perquè tinc tots els Gumball, tinc el Luminous Avenger... els tenia desperdigats, tots els Mega Man entre plataformes, i hòstia, es va presentar l'ocasió i què voleu que us digui. L'havia de tenir. Sí que és veritat que molts títols d'aquests no m'acaben d'entusiasmar tant com altres, però trobo que està bé tenir tota la col·lecció. O sigui, sincerament, és que és espectacular. I a part que està molt currada. A mi m'agrada molt. La veritat, els acabats que té. Ui, aquí, buah, aquests dos us vaig passar de puta pena, ara m'estic recordant, tios. Hòstia. Tenia un espart que me cago en Déu, però el xungo-xungo per mi sempre va ser el 0. No sé, serà mania o el que vulgueu, però hòstia... A estones ho passava malament, eh? I bueno, com podeu veure, és una molt bona col·lecció, trobo. Vale? L'he trobat a un preu acceptable, que no... O sigui, ara mateix està molt especulat, vale? I bueno, trobo que està molt molt bé. O sigui, al final, després de tots els follons i demés per trobar l'edició, perquè l'havien perdut i demés, doncs 116 euros va sortir. Sí que cal dir que bueno, ha sigut un... En teoria jo ja donava que no arribaria i al final va arribar. Perquè veieu com són les coses. I bueno, doncs fins aquí l'unboxing i ens veiem en un altre vídeo, vale? Apa, adeu!